El govern espanyol ha decidit suprimir l'IVA de tots els aliments bàsics i abaixa a la meitat l'oli i la pasta. És una de les mesures del nou paquet valorat en 10.000 milions d'euros, que també inclou un xec de 200 euros per a les famílies que ingressin menys de 27.000 euros anuals, la congelació dels preus del lloguer, i també s'ha decidit la pròrroga d'ajuts que ja existien, com la gratuïtat de Rodalies. En canvi, a partir de l'1 de gener se suprimeixen els 20 cèntims per litre de gasolina. Només es mantenen per als transportistes, pescadors i pagesos. Per aquest motiu, des que ja al migdia es va fer públic, moltes benzineres del territori estan registrant llargues cues de persones que volen aprofitar per omplir el dipòsit abans no s'acabi aquest benefici. Avui hem anat a conèixer l'opinió d'alguns conductors. El cotxe tampoc és que l'agafi molt, però bueno, sí que s'agraeix, no?, una miqueta de descompte, i ara, doncs, que com s'acabarà allà, doncs, aprofito i l'omplo. Hem omplert els dos vehicles que tenim, sí, almenys. Jo soc jubilat, i els jubilats ja tenim que... Per això vam a rellenar, eh? I luego a la tarde vengo con otro coche. S'ha notat, però, bueno, a veure, tampoc és que estigui molt barata ara, però, bueno, millor que abans. D'estar pagant, em penso que hi era 200 a 150. ¿Qué faremos? Por la gente que tiene niños y cosas como esta, eso es más importante para ellos, no solo para las empresas. Para todo el mundo, para todo, ¿qué? Que yo no necesito el coche para ir a comprar, para comer y para todo. Para trabajar, pues compartir coches y hacerlo, pues, lo más económico posible. Ha bajado una miqueta también la gasolina ahora. Estaria bé que la mantinguéssim una miqueta més, però bé, què farem? Entenc que no tot pot ser per sempre, no? Però potser uns mesos més, sí. Tot el que s'allargui va bé per tothom, però penso que tampoc és la solució. S'hauria de mirar una cosa més efectiva. Rebajarlo simplemente, ya está. La solució más rápida. Está bajando el barril y ellos bajando, subiendo la gasolina.